Hola, com va? Mouen les blanques i fan escac i mat amb 3 jugades. Pots parar el vídeo si vols. Doncs bé, la jugada guanyadora és reina per G7, reina per alfil, escac, rei per reina, única jugada, i cavall F5, escac, doble escac. Per una banda s'està fent escac amb el cavall i per l'altra banda s'està fent escac a la descoberta amb l'alfil de B2, entesos? Per tant, el rei ha de moure, aquest cavall no es pot matar, el rei ha de moure única jugada a G8, ja que la casella H6 està controlada pel cavall d'F5 i després de rei G8 ve la brutal cavall H6, escac i mat. El rei no té caselles per el control de la gran diagonal negra per part de l'alfil de B2, és a dir, reina per alfil, escac, reina per G7, rei per reina, única jugada, i cavall F5, doble escac. Per una banda s'està fent escac amb el cavall, per l'altra banda s'està fent escac a descoberta amb l'alfil, entesos? Rei G8, única jugada, i cavall H6, escac i mat, és a dir, reina per alfil, reina per G7 escac, rei per reina, única jugada, cavall F5, doble escac. Per una banda s'està fent escac amb el cavall i per l'altra banda s'està fent escac a descoberta amb l'alfil, casella H6 controlada pel cavall, per tant, rei G8, única jugada, i la brutal cavall H6, escac i mat. Doncs bé, adeu.